Rodaran, Rodalera, mitja i mitja, creuem, passi, dos, tres, punta, passi, dos i tres, Rocastet, taló, taló, punta, passi, dos i un quart, creuem, un quart, passi, cala, dreta, mitja, mitja, taló dret, amunt, taló, taló, amunt, punta, girem, ja es posem un quart i parem, allà es vols. Estàvem allà i fèiem el jazz amb la dreta i un quart. Fem un, dos, tres i piquem. Obrim punta esquerra, obrim taló, patada amb la dreta i piquem. Vale? I ara la patada enrere amb l'esquerra. Patada, escap, pas, escap. Roqui cap enrere, xa, xa, xa. Xa, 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 pas dreta i esquerra. Xa, xa, xa. Roc pivotant, roc pivotant i un roc enrere per començar una treballada guai. Darrere, mitja, mitja, creuem, passi, dos, tres, punta, passi, dos i tres, roc castet, taló, taló, punta, passi, dos, un quart, creuem, un quart, passi, dos, tres, mitja, mitja, taló dret amunt, taló, taló, amunt, punta, girem, ja es posem un quart i piquem, obrim, obrim, patada, piquem, patada, pas, escap, roc castet. Xa, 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 pas dreta, esquerra, xa, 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 roc, estep i roc enrere. Comencem amb l'esquerra i davant, darrere, mitja, mitja, creuem, passi, dos, tres, punta, passi, dos i tres, roc, estep, a l'esquerra, a l'altre dret, punta, passi, dos i un quart, creuem, un quart, passi, a la dreta, mitja, mitja. Taló dret amunt, taló, taló, amunt, punta i girem. Ja es boxam, un quart i piquem, obrim, obrim, patada, piquem, enrere, escap, pas, escap, roc. Xa, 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 pas dret, esquerra, xa, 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 roc pivotant, roc pivotant, roc castell. Al final de la quarta paret, vale, quan fem el roc estep, vale, farem un roc estep. En comptes de començar, fem un pas amb l'esquerra, ajuntem, pas amb l'esquerra, ajuntem, no? I ara girem mitja volta, dreta, ajuntem, dreta, ajuntem, ja està. Això és el pont. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, temps. Vale? Fem aquest pont. Vale? Fem el roc enrere, roc estep, pas esquerra, pas, dreta, cap endavant, esquerra i cap allà, a dreta. Vale?